Que ho sentiu? En Bufavent ja ronca. No feu soroll, que el despertareu. Em sembla que comença a somiar. Xxxt! En Bufavents surt totes les nits i jugant amb els estels dibuixen al cel figures enigmàtiques. A les nits clares, en Bufavents acarona la lluna amb amenaces plenes de tendresa i ella respon, agraïda, amb una catufa daurada. A l'hivern, quan fa molt fred, en Bufavents es queda a casa a la vora del foc. Llavors la boira apareix i la grisor envolta els dies, com en un rellotge vell. La blanca gebrada ho cobreix tot. De sobte, el gegant desperta, corre cap al cim de la muntanya més alta i comença a bufar amb totes les seves forces. Per fi, el color blau del cel torna a brillar. Quan els nens treuen els estels de colors, en Bufavents els guaita i bufen suaument, els enlaire majestuosos com aus de llarga cua. A la primavera, el gegant bressola amb delicadesa les branques del cirerer, que l'obsequien amb una sedosa pluja de pètals blancs. Durant les llargues tardes d'estiu, el gegant ocupa el temps recollint llavors d'angelets. I juganer els escampa pel cel formant els núvols, blancs i lleugers com el cotó fluix. Quan en Bufavents jeu durant la plàcida migdiada, les bruixes entremaliades el desperten amb les seves rialles i crits. El gegant s'enfada i d'una revolada aixeca una gran pedra foguera i la llança tan lluny que arriba fins al mar. Sonen trons i llamps. L'aigua del mar s'escampa i cau en forma de pluja. Les bruixes atemorides s'amaguen a correcuita sota la closca d'un cargol. Quan la pluja acaba i torna a brillar el sol, les bruixes tremoloses s'acosten al gegant i li xiuxiuegen a cau d'orella secrets misteriosos.
En bufavents complagut les pentina amb gran afany, mentre les bruixes presumides es guarneixen satisfetes amb flors vermelles. El gegant content recull la rosada de les flors i pinta en el cel un arc de Sant Martí. En bufavents marxa lleuger i silenciós, deixant enrere una fresca marinada que acaricia les negres cabelleres i la verdor dels camps sembrats.